Bé, bon dia, molt bon dia a tots, amb l'assistència de tots els membres de la Corporació Municipal. Donem inici a aquesta sessió plenària de data 26 de novembre amb el caràcter d'extraordinària. En el primer punt de l'ordre del dia tenim la proposta d'aprovació de l'acte de la sessió ordinària del 10 de novembre del 2021. Tots els membres de la corporació, tots els regidors, han tingut accés a l'acte de la sessió anterior amb tota la documentació que acompanya la convocatòria i que tots ells han rebut. Algun regidor o alguna regidora vol formular alguna observació al seu contingut? Passem a la votació, entonces. Vots a favor de l'acte? Resultat de la votació, unanimitat. Bé, passem al segon punt de l'ordre del dia. És el dictamen d'aprovació inicial de la plantilla i relació de llocs de treball per a l'exercici 2022. Explica este punt de l'ordre del día la tinent d'alcalde del área. Gracias, presidenta. Traemos al Pleno la negociación de la plantilla y la relación de puestos de trabajo para el próximo año 2022. En concreto, la plantilla está formada por 153 funcionarios de carrera y 2 personas eventuales. Y simplemente pues decir que no se propone ningún cambio respecto a la plantilla que tenemos en la actualidad del año 2021, salvo la actualización de los importes de las retribuciones, que van a aumentar en un 2%, está previsto en la Ley de Presupuestos Generales del Estado, y también la titulación del puesto del oficial mayor, ya que vamos a tener en cuenta las observaciones que se han efectuado por la Dirección General de la Administración Local. Gracias. Bé, moltíssimes gràcies. Coneixen els regidors i regidors assistents l'assumpte a debatre. Sobre el fons, algun regidor o alguna regidora vol intervindre? Algun regidor o regidora desitja objectar alguna qüestió o oposar-se al contingut d'aquest punt de l'ordre del dia? Passem a la votació, entonces. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Resultat de la votació, 11 vots a favor i 10 abstencions. Doncs s'aprova aquest punt de l'ordre del dia. El següent, el tercer, és el dictamen d'aprovació inicial del pressupost 2022. Explica aquest punt de l'ordre del dia el tinent d'alcalde d'Hisenda. Sí, molt bon dia a tots. Faré una breu explicació del pressupost que avui anem a aprovar. Com dic, avui anem a aprovar els pressupostos de l'Ajuntament d'Onda per l'any 2022 amb una xifra inicial de 33.449.318 euros. També aprovem un límit del gasto financer per al 2022 de 33.103.169 euros, recordant que el mateix podrà ser revisat com a conseqüència de la liquidació del pressupost de l'any 2021. En el pressupost també queda incorporada la valoració completa de la plantilla de personal i la relació de lloc de treball per a l'exercici 2022, aprovada en el punt anterior d'este plenari, acabem d'aprovar-lo, amb l'increment del 2% salarial. I també anem a aprovar les bases d'execució del pressupost i la resta d'annexes que acompanyen a l'expedient del pressupost, inversions per al 2022 i planificació d'inversions fins al 2025 i altres com l'estat del deute de l'Ajuntament d'Onda. Aquest és un pressupost que busca el consens amb els grups polítics, ja que així estan reflejades aquelles propostes viables i factibles que s'han fet arribar. És un pressupost que ja està dictaminat en la comissió informativa, en la que la resta dels grups no es van fer cap aportació nova, i avui el rectifiquem en este plenari per a tal que el 1 de gener puguen entrar en vigor, per a no deixar de fer el que volem ni un dia de l'any. Un any més, en govern del Partit Popular, serem la primera gran ciutat, si no el primer municipi de tota la província, en aprovar els pressupostos. Tornem a demostrar que amb gestió, treball i planificació es poden aconseguir aquests reptes. Per això, abans de començar a desgranar les principals claus del pressupost, m'agradaria agrair el treball i dedicació dels tècnics de l'àrea d'Hisenda i la col·laboració de la resta de regidors de l'equip de govern i dels tècnics de l'Ajuntament, per a culminar aquest treball que ja vam començar allà per el mes de juliol. Cal destacar que una volta més no hem redactat el pressupost dels despatxos. És un pressupost que està redactat escoltant a la gent, parlant amb la gent d'Onda i replegant totes les seues propostes.
Este full de ruta, per exemple, suma més de 100 propostes veïnals que hem replegat en la campanya participativa Millorem Onda. I tal com es van comprometre, hi ha algo molt important que reflejen estos pressupostos, perquè durem a terme la tercera rebaixa consecutiva de l'impost de béns immobles, l'IBI, a tots els veïns de la ciutat, que implica que els sonders pagaran l'any que ve un 15% menys en aquest gravamen que el que feien en 2019, passant el tipus impositiu del 0,72 al 0,61, la qual cosa suposa un estalvi total de més de 4 milions d'euros durant tota la legislatura que el consistori deixarà de recaptar, diners que els sonders i les empreses triaran lliurement on gastar-se, com per exemple en compres en els nostres comerços i establiments, en noves inversions per a fer créixer l'empresa o en la contractació de nous llocs de treball. A més de la reducció de l'IBI, tampoc recaptem en 2022 per ocupació de terrasses, tal i com es van comprometre amb els hostelers per ajudar-los a tirar endavant en aquesta situació difícil. A banda, tindrem bonificacions de l'IAE per als primers 5 anys d'activitat empresarial, bonificacions del 50% de l'IAE a les empreses per creació d'ocupació, del 50% de l'IAE a les empreses que utilitzen cogeneració, bonificacions del 95% de l'IAE per a cooperatives i bonificacions del 50% de l'ICIO per a aquelles construccions, instal·lacions i obres que realitzen en alguns dels parcs empresarials d'Onda. Som un govern de paraula i complim amb el nostre compromís de baixar impostos i treballar per sumar noves oportunitats de present i futur a la nostra ciutat, amb la mirada ficada sempre en els objectius de l'agenda Onda 2030. És la forma en què entenem la gestió, eficiència en la gestió, que significa fer més amb menys recursos i ser més útils a tots els sonders. Amb aquestes xifres, com tots podran entendre, hi ha que realitzar un equilibri dels gastos i ingressos i distribuir de forma més eficient els recursos públics. Encara així, el capítol d'inversions suma 7,5 milions d'euros, que representa un 22% del total del pressupost en inversió directa per a obres. Entre les inversions més destacades podem comentar la remodelació del País Valencià i camí cap a Bantos, 2 obres que van a començar en els pròxims dies, setmanes, el programa d'Onda Bonica, que continuarà convertint espais degradats en agradables espais per a conviure, com per exemple la pavimentació del carrer Sant Pere o el recobriment del túnel d'entrada a Onda. El pla de millora de barris, dotat amb 100.000 euros, la mateixa quantitat, 100.000 euros, que destinarem a atendre totes les peticions veïnals, i totes les peticions que ens han fet a peu de carrer a través del pla Millorem Onda, la millora de polígonos industrials a través del plan Onda Logístic, pressupostat amb 500.000 euros, perquè sense inversió no podem atraure inversions i noves inversions ni ajudar a millorar la competitivitat de les empreses instal·lades en Onda. La restauració del retable del Salvador, que anem a assumir directament, íntegrament de l'Ajuntament, després que la Diputació s'ha desentès d'aquesta situació. La construcció del nou Pump Track i parc infantil, que també va començar les obres de forma imminent, la millora de la climatització de dependències municipals, perquè hem de donar l'exemple de transició energètica, o les partides destinades a la dinamització del sector comercial i turístic i a l'oficina Onda Innova, per a fomentar l'emprenedorisme. Sense oblidar, per supost, la forta inversió social per ajudar a tots els que ho necessiten. Més impostos, més creixement sostenible i millors espais de convivència. Aquestes són les línies del nostre pressupost per a l'any que ve. També incloem un pla d'inversions, i que també avui aprovarem per als anys 22-25, el que tenim pressupostat i que volem acometre les següents actuacions. La nova biblioteca del carrer Sicília, millora del carrer Río Mijares, la millora de la plaça de les Corts Valencianes i la millora del carrer Burriana, 2 obres aquestes que se té previstes començar amb la incorporació de remanents en el primer trimestre del 2022, la instal·lació d'un teulat en la pista exterior del pavelló municipal, la remodelació integral de la plaça Espanya, la Ronda Nord i Ronda Sur, o seguir millorant els camins rurals i les instal·lacions esportives. I també incorporem, per suposat, millores en els serveis, com l'ampliació del contracte de neteja per a reforçar el servei de neteja en tot el poble. I per supost, en el pressupost no ens oblidem del teixit social, cultural, esportiu i fester. Per això hi ha increments en pràcticament totes les partides que destinem a
tots aquests col·lectius. Destinem 406.000 euros en ajudes a entitats socials, 387.000 euros a clubs esportius, 307.000 euros a associacions culturals i altres associacions locals, 54.000 euros a Onda Centre Comercial Osturionda i altres associacions comercials i 80.000 euros a associacions festeres. És a dir, estem i estarem al costat del talent, l'esforç i dels valors i de tots els enters. I per a que una societat també avance de forma correcta, n'hi ha que invertir en educació. En aquest pressupost que avui anem a aprovar, n'hi ha més de 5 milions d'euros destinats a millorar la qualitat educativa dels nostres estudiants. Augmentem les ajudes a l'educació, les activitats educatives i formatives, el transport escolar i autobús als centres educatius fora d'Onda i a la UTXI i la finalització de l'ampliació de l'institut. En quant als programes d'ocupació, un altre dels pilars del nostre pressupost, augmentem fins als 2,4 milions d'euros els diners destinats a posar en marxa el servei d'inserció laboral per ajudar els centres a trobar treball, programes formatius i la creació de 130 treballs directes i 45 beques formatives, 30 per a joves, 10 per a persones amb diversitat funcional i 5 per a víctimes de violència de gènere. A més, mantenim l'oficina de l'emprenedor que hem ficat en marxa amb el CEI. Esta, com es dic, és la proposta que ens presentem i que una vegada explicada i una vegada parlada espero que es tinga el recolzament de tots els regidors d'aquest Ajuntament. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Coneixen els regidors i regidores el fons de l'assumpte a debatre. Sobre el mateix, algun regidor o alguna regidora desitja intervindre. Sí, té la paraula el portaveu del grup Compromís. Gràcies, presidenta. Bé, com a grup municipal, com fem tots els anys, vam fer una sèrie de propostes que passem a explicar, així anar un poc per damunt. Hi ha algunes que hem vist que sí que s'han inclòs, hi ha algunes altres que no ho tenim molt clar i ara espero que ens ho puguem acabar d'aclarar, i uns altres que no, però com sempre diem nosaltres, al final qui està governant és qui ha de decidir i quines són les prioritats. Nosaltres proposem i després, en base al que pensem que s'ha comptat en això o no, doncs ja decidim si recolzem o no recolzem. Sí que vam proposar com a una mesura important l'augmentar el contracte de neteja viària, perquè és un fet i se veu tots els dies que el nostre poble estava prou brut, que el que és la recollida de fem i sobretot el reciclatge tarda molts dies en replegar-se. Esperem que aquest any que ve això millore. I altres coses com la millora del manteniment dels espais públics, i també vam proposar, en quant a l'Agenda 2030, com ha dit, nosaltres proposàvem específicament la millora de la climatització del Teatre Mónaco. Sí que el regidor del Partit Popular ha comentat que s'ha ficat una partida de millora de climatització en espais públics. Sí que ens agradaria saber si específicament està això, perquè és un edifici que s'utilitza molt. La gent que va a veure teatre d'això veu que s'utilitza els caps de setmana, però realment s'utilitza pràcticament tots els dies. I la climatització segueix anant amb gasoil. I amb gasoil, doncs, si el que volem és avançar cap a una climatització més eficient i cap a cuidar més el nostre planeta, no és la millor opció. Aleshores sí que m'agradaria saber si aquest any que ve podrem canviar la climatització del Teatre Mónaco, si dins d'aquesta partida està específicament aquest edifici. També proposàvem el tema de començar amb el projecte pilot de recollida de porta a porta o amb els contenidors intel·ligents. Qualsevol de les dues seria bona opció per fer un programa pilot en algun dels barris d'Onda per a veure com funciona i poder anar avançant i acabar amb l'enllumenat de LEDs allà on no n'hi haguen. Més propostes que fem nosaltres era augmentar el pressupost dels convenis d'associacions que dinamitzen el poble. També hem vist que s'han augmentat alguns. No acabem d'estar d'acord no en qui ni d'això, sinó que pensem que se podien haver augmentat un poc més, però bueno, ja és algo que s'hagi augmentat una miqueta. Fer més dinamització del mercat municipal mitjançant activitats i campanyes publicitàries.
i seguir invertir més en alternatives d'oci per a gent jove, perquè al nostre parer la majoria de cultura que s'està fent últimament al poble va més, que està molt bé i n'hi ha que tindre per a tots, però pensem que per a la gent jove no n'hi ha suficient, sinó que va més encarat a un públic més adult, que també han de tindre, però ens agradaria que es repartira una miqueta millor. Respecte a la dinamització del comerç i l'hostaleria, proposàvem unes ajudes als autònoms novells, als que estan començant, i a les apertures de xicotes negocis. I sobretot ajudes per a promocionar el comerç locals a nivell de xarxes socials, com cursos formatius en e-commerce i en la millora de les comunicacions en xarxes. Aquestes són algunes de les propostes que fèiem, entre altres. Sí que ens hauria agradat que després de presentar les propostes, com vam tindre una reunió, vam dir que les presentaríem i vam quedar que tindríem una altra, ja no l'hem tingut, per a poder saber exactament aquests punts, si estaven o no estaven. Per això ara tenim alguns dubtes, com la del Teatre Mónaco, però que esperem que se puguen esclarir així i ja està, sense problema. Segons si aquestes coses que estem preguntant se'ns conteste, doncs ja veurem si votem a favor o no. Gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Té la paraula la representant del Partit Socialista. Gràcies, presidenta. Bé, nosaltres veiem que ens trobem davant d'un pressupost que no aporta res de nou als nostres veïns i veïnes, al nostre poble, en definitiva, a Onda. És un más de lo mismo, una repetició quasi dels dos pressupostos anteriors. Dirien que ens trobem davant dels pressupostos de la marmota, con la coneguda pel·lícula Atrapada en el tiempo de Bill Murray. I per què dic això? Perquè cada any vostès van retrasant inversions que són importants per a Onda, per a millorar la vida de tots i totes. Inversions que diu que farà, però la realitat és que aquest és el seu tercer pressupost i encara no les hem vist. Inversions demandades pels nostres veïns i veïnes, com són la biblioteca del carrer Sicília, la remodelació de la plaça d'Espanya, el carrer Sant Pere, el carrer Borriana, ficar el sostre a la pista exterior del pavelló Viladonda, la Ronda Nord, una promesa seua a Compromís, com a l'alcaldessa li agrada dir, que són els camps esportius del Carme. Estos ja ni se'ls veu ni se'ls espera, per cert, com el mamògraf o les infermeres, de los que nunca más se supo. Un pressupost que en la part inversora, el capítol 6, és pràcticament igual al dels anys anteriors, o millor dit, pitjor, perquè si llevem les inversions finançades amb fons FEDER i l'edificant, sumen en total 5.652.000 euros. Aleshores, què li queda? Onda bonica? La millora de polígons, finançats, per cert, en un 84% per la Generalitat Valenciana. Perquè per a la resta ben pocs diners li deixa. I per què? Perquè no són vostès capaços de demanar més subvencions que milloren les infraestructures del nostre poble i que canvien Onda per a millorar-la. Encara estan vostès vivint de la nostra renda, els FEDER, l'edificant i de la RUP. Un capítol, el 6, el d'inversions, que esperem que executen en major mesura de lo que ho han fet durant 2021. I aquí, si mirem l'execució del pressupost a 30 de setembre, veiem com totes les inversions previstes, tals com el carrer Sant Pere, la plaça de les Corts Valencianes, el llumenat eficient, estructures de càrrega elèctrica, el projecte Onda Innova, els vehicles per a la brigada, el transport als polígons, els horts urbans intergeneracionals, el carrer Borriana, el Punt Trac, les instal·lacions esportives del Carme, la climatització del Mónaco, de totes elles, totes que estaven pressupostades, no n'han fet cap. O també la plaça dels Porxes, on fins i tot hi havia un contrat menor de principis del 2021 i que tampoc ens avorreix d'això. Però és que altres inversions en les que sí que han fet alguna cosa, fins ahir podríem arribar, del que havien pressupostat han executat ben poc. I parle de la millora de barris, d'on de 400.000 euros pressupostats, sols 65.000 han invertit. O d'Onda Bonica, la seva estrella, que de 448.000 sols 162.000. De camins, de 67.000 sols 18.000. O de millora de patrimoni, de 340.000 tan sols 104.000. I així tot. Això només parlant de la part inversora del pressupost, perquè si parlem d'altres àrees, li diem el mateix. Esperem que aquest any es posen vostès les piles i treballen més per treure el pressupost endavant, per complir el màxim possible d'allò que diuen que van a fer. Esperem ja que no tinguin tants líos interns entre vostès i es centren més en gestionar aquest Ajuntament. I no passi com enguany, on en àrees com activitats de foment i subvencions a l'ocupació, de quasi 1,5 milió d'euros s'han destinat tan sols 762.000.
En ajudes socials i d'emergència de 600.000, per cert, igual que enguany, tal sols 122.000. D'ajudes a vivenda a col·lectius vulnerables, 0 euros. Per no parlar de la promoció turística, en la qual han desmantellat vostès els informadors turístics i han tancat l'oficina de turisme del poble de divendres a dilluns. Esperem que en 2022 obrisquen aquesta oficina els caps de setmana, perquè no és de rebut que Onda, amb el seu potencial turístic, no tinga una oficina de turisme els caps de setmana. Diu l'alcaldessa que aquest pressupost del 2022 és el fruit del consens dels sonders i dels grups polítics de l'Ajuntament, però és res més lluny de la realitat. De les nostres propostes, únicament veiem els pressupostos el punt trac, però és que damunt és una proposta que ja la vam fer per als pressupostos del 2021. De la resta, res. Ni la plaça Espanya, ni la Panderola, ni la biblioteca del carrer Sicília, ni la Ronda Nord. A veure, no era precís posar-los tots, però clar, que no fiquen ni cap. I dir damunt que l'han consensuat. També diu que arreglaran el retaule del Salvador amb diners propis, perquè la Diputació no fa càrrec. I perquè no han utilitzat vostès els diners del Pla 135 del Fons de Cooperació de la Diputació per arreglar-lo. Encara poden fer-ho. Destinen vostès els ingressos de la Diputació per a este menester, però arreglen el retaule, perquè ja portem 2 anys escoltant la mateixa cançó i encara no ho han fet, com quasi tot. Si anem a la part dels ingressos, s'omplin la boca dient que baixen els impostos, principalment l'IBI, que diuen que van a deixar de recaptar 4 milions d'euros per la rebaixa del tipus. Estan vostès segurs? Perquè els pressupostos diuen altra cosa, com que la recaptació des de 2019 únicament ha disminuït en 550.000 euros. I això són les seues previsions, perquè la realitat és diferent, ja que sols en la revalorització dels valors catastrals pel Ministeri en 2019 ja van ingressar vostès el triple de lo que anaven a deixar d'ingressar. O també en l'ICIO, on vostès esperen ingressar un 35% més, en gran part degut a l'augment del tipus. Sí, augment dels tipus. I així es compensa la baixada de les plusvalies. I en quant a la part dels ingressos de capital, la major part que van a rebre venen de subvencions que nosaltres van aconseguir, com els FEDER o l'Edificant. Bé, en definitiva, es tracta d'uns pressupostos que no es donen res de nou, que no han tingut en compte les nostres propostes i que a la fi són les propostes dels nostres veïns i veïnes. Uns comptes que per a nosaltres no van a millorar el nostre poble, que no miren pel nostre centre històric, completament abandonat en estos anys que porten governant. En definitiva, perquè són un más de lo mismo, el grup municipal socialista no podem votar a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el tinent d'alcalde d'Hisenda. Sí, moltes gràcies. Aniré per parts. El company de Compromís. Bueno, el dimarts vam tindre comissió. El que passa que estava preguntant perquè crec que recordar que no va vindre. Vam tindre una bona oportunitat de sentar-nos abans de fet, vam votar i vam dictaminar els pressupostos en acta per a este plenari. Però a banda d'això, que és el motiu per al qual el dimarts no vam parlar, podíem haver parlat i aquesta reunió se va produir, a més serà oficial, li vaig a contestar a les coses que ha dit. En primer lloc, lo del manteniment d'espais públics, de la neteja i del porta a porta. Miren, n'hi ha un contracte que s'ha augmentat i vostès han tingut accés a tota aquesta documentació per part de l'Ajuntament en $1.000.000 d'euros, el de l'arreplegada de neteja viària i el de neteja viària i l'arreplegada del FEM, que és per això, per augmentar la neteja viària i per a ficar en marxa en algunes zones, per exemple, el porta a porta. Tot això està. Si vol tindre tota aquesta informació, li la podem traslladar, però aquesta ampliació del contracte, que han tingut accés a totes les actes i a tot, i han tingut accés a aquest contracte, ja està aprovada, està en vigor, i poden tindre accés a tota aquesta documentació quan vulguin, on veurà l'ampliació que se fa per a millorar la neteja en els espais públics i la millora que se fa o el ficar en marxa en algunes zones, per exemple, el porta a porta o millorar la recollida tècnica com marca la nova legislació. En la climatització, sí, n'hi ha una partida genèrica, realment sabem que n'hi ha 2 llocs on fa falta climatització, que és en el museu i és en el Mònaco, i hem ficat una partida que pugui valdre per les 2 qüestions, perquè també, com vostès saben, sempre hem d'intentar tindre subvencions d'altres administracions. Sí, hi ha administracions que subvencionen alguna cosa en percentatge, que sigui el 30%, aconseguir aquestes subvencions per a que el poble no tingui que pagar el 100% d'unes instal·lacions que poden estar cofinanciades per altres administracions. Però sí, aquesta és la idea. Està ficat aquesta partida que està en els pressupostos d'inversions pensant en el Teatre Mònaco i pensant en el museu. La luminària LED, també hi ha una partida. Saben vostès que enguany s'han fet moltes inversions en el poble
i ja es dic que més d'1 milió d'euros en les àrees empresarials per a canviar tota la tecnologia, tota la il·luminària, passar-lo al LED, haver de ser eficients i poder estalviar alguna cosa en la factura de la llum per a l'Ajuntament d'Onda, doncs també evitar moltes emissions de CO2 al medi ambient, que és la finalitat principal per la que se fan aquestes accions i en la que s'inverteixen els diners, i també és una qüestió que està totalment contemplada en els pressupostos, tant en les àrees empresarials, industrials, com en el casc urbà. El mercat municipal, mireu, ara se van a fer millores en el que és l'edifici del mercat municipal i totes aquelles qüestions relacionades en la dinamització, en millora en l'associació de venedors del mercat municipal i des de l'àrea de comerç s'està treballant periòdicament conjuntament amb els venedors per fer totes aquelles accions que se consideren necessàries per a millorar aquesta dinamització. Miren, una millora que s'ha fet per la dinamització del mercat municipal i pels comerços d'Onda, que tampoc s'ha parlat molt però que és una realitat, doncs que tota la gent d'Onda a un pàrquing de la plaça Espanya, que ara entres i veus, perquè antes estava a fosques i estava totalment abandonat, i que ara se pot utilitzar i està al nivell de qualsevol altre pàrquing de qualsevol altre lloc, està al nivell de qualitat, de preu està a la meitat. Ens costa a qualsevol persona que utilitzi el pàrquing la meitat que s'utilitza el pàrquing en qualsevol altra ciutat veïna d'Onda. Però és que, a més, qualsevol persona que entri allí té una hora gratuïta sols per consumir o per algun servei o per comprar al mercat o en qualsevol negoci o per tallar-se el monyo o per qualsevol cosa en qualsevol negoci d'Onda. Una hora gratuïta. I més coses, que no sé si la gent coneix, però per 2 euros qualsevol veí d'Onda pot aparcar allí el cotxe des del dimecres per la vesprà fins al dijous per la vesprà, sobretot per intentar evitar les molèsties que puguen tindre per la instal·lació del mercat municipal. I aquestes són qüestions que s'han fet també i que també costen diners a l'Ajuntament, perquè això ningú crea que són coses gratuïtes. Hi ha una empresa que és concessionària d'allí, que si no cobre perquè la gent que va pague i pague uns preus elevats o pague els serveis, perquè aquestes coses estan subvencionades perquè l'Ajuntament fica recursos propis. I fica recursos propis per a què? Per a millorar la qualitat i el número de places d'aparcament i que la gent tingui un servei més còmode per a tots els veïns i també, sobretot, per a dinamitzar el mercat, i en aquest cas el mercat municipal és guanyant moltíssim perquè el pàrquing el té en el mateix lloc. Alternatives per a l'oci, que ha dit? Sí, des de l'àrea de joventut s'està treballant contínuament en millorar i ficar cada vegada més serveis. Lo de les tendes virtuals i el comerç i demés, no sé si sap que existeix una app que se va fer l'any passat, que es diu Onda Shopping, on hi ha més de 200 comerços d'Onda que participen, on se fa una formació contínua, és una tenda virtual que qualsevol comerç d'Onda pot utilitzar i que molts onters utilitzen per a localitzar els productes que volen comprar o anar directament a les tendes online que tenen els comerços. I aquesta és una qüestió que també s'està fent des dels 2 últims anys, principalment des de l'últim any. Jo no sé si li he contestat a totes les qüestions que havia preguntat. No sé si... Bé. Al Partit Socialista tinc menys que contestar-li, perquè no ha fet cap proposta, s'ha dedicat a dir el que li ha paregut per intentar justificar un vot que el que va votar és en contra de tot el que jo he dit abans, no a el que vostè ha dit, sinó a el que jo he dit abans. És el que va votar en contra, que el que jo he dit abans és el que és el pressupost. Però, claro, jo no em puc privar. L'alcaldessa dissent un moment que faig recordatori, és que no em puc privar. Es acusen de que enguany l'equip de govern no ha executat inversions el 2021. Saben vostès quants diners d'inversions han executats a fetge d'avui, del 2021? 6.674.672,18 euros. 6.674.000. Vostè és regidor d'Hisenda, se'n recorda les liquidacions? Jo tinc les liquidacions de l'any 16, del DASAT, del 18. Les dic les liquidacions a 31 de desembre, les seues. 1.326.878 en l'any 16. 1.238.000 en el DASAT i 1.242.000 en el 18. Vamos. Entre els 3 anys sencers seus, de gestió seua, van fer la meitat
d'inversions que sols l'equip de govern del Partit Popular ha fet en el 2021. No el 2020 i el 2019, no, des del 2021. Claro, que vengan así a dir que som no sé què, que no som eficientes, que les inversions estan... Mira, les inversions, vostè sap que se planifiquen, se fan els projectes, se liciten, se adjudiquen i se comencen les obres, i tot això du un període de diversos mesos. És impossible fer una inversió en menys de 8 o 9 mesos. Impossible encara que tingués començar l'1 de gener, és impossible que entre d'octubre es comenci l'obra. I en això estem. L'avinguda País Valencià està adjudicada, vostè sap que està adjudicada. No sé si veuen alguna cosa de les actes que se publiquen o no veuen absolutament res, però perquè no voldran, perquè en la pàgina web l'Ajuntament és transparent d'Espanya, pot veure qualsevol cosa. Tot el que estic dient ho pot veure en la pàgina web ara mateix, des del mòbil, si vol. Vostè sap que està adjudicat i s'obra, no? M'imagino. I que vas començar en desembre, i ses obres. Vull dir, per allò de que no han fet no sé què. El punt track sap que ja està, no? No sé si està adjudicat o no, no sé, crec que totes les meses s'han passat ja, però vas començar el mes de desembre, l'obra. I en els pressupostos què passa? Que nosaltres podíem no pressupostar per l'any que ve, perquè enguany tenim diners destinats i reservats per fer aquestes inversions. Per això sé que n'hi haurà una liquidació, jo us parlava abans de la liquidació, perquè van haver diners. Aquelles coses de l'Avinguda del País Valencià que tenen pressupostats enguany, però que les obres van a començar a final d'enguany i se van a pagar l'any que ve, nosaltres hem pressupostat totes noves, com si foren noves. Per a què? Perquè en gener, quan vingui el proveedor, nosaltres li puguem pagar. Perquè no es tenia que esperar al mes d'abril, com vostès feien a pagar, bueno, vostès quan feien inversions no els passava, però que fins al mes d'abril per a poder pagar les coses que les empreses feien en el mes de gener. Això passa en el punt track, passa en l'Avinguda del País Valencià, passa en cap a Mantos, vull dir que sabem que anem a tenir una liquidació holgada, perquè nosaltres, en vez de ficar noves inversions i deixar els proveedors en l'aire durant 3 o 4 mesos, el que hem decidit és programar-les i pressupostar-les totes per l'any que ve. Ho dic per aquesta consulta que està fent públicament, que jo entenc que vostè la hauria de saber, entenc, però que m'imagino que l'únic que vol és deixar un dubte en tota la gent. Del mamògraf i infermeries no tenen vergonya. Del mamògraf i les infermeries no tenen vergonya. Perquè és la seva conselleria la que ha prohibit a aquest Ajuntament ficar infermeres en els col·legis i tindre un mamògraf. Per escrit. Estan tots els escrits. Per escrit. Les seues conselleries. No tenen vergonya. I això que diuen així de reclamar-les, no han anat a les seues conselleries, als seus de les seues conselleries, a reclamar absolutament res. Mira, tenen encara l'equip de govern que no n'hi ha infermeres o mamògrafos quan és l'equip de les conselleries el que les ha prohibit per escrit. Han anat a alguna conselleria a demanar-lo? Han anat? Algú? Són uns quants, Algú? El model de l'IBI. Vamos a ver. Claro, es que el presupuesto no refleja esa baixa de milions que diuen. Clar que no. Clar que no. Vostès saben que sols en els últims 2 anys, sols en les àrees industrials s'han produït inversions per més de 60 milions d'euros per a l'atracció de noves empreses? Saben les noves inversions i la valoració de noves inversions quan li apliques quina quantitat és que tenen que pagar aquestes noves inversions d'IBI? Si són 2 models diferents. Vostès pensen lo fàcil, puges impostos a la gent i es comença a gastar. Nosaltres no. Nosaltres treballem, busquem inversions, fem que n'hi hagi més riquesa en onda i, entre tots, al final, l'Ajuntament recauda uns ingressos pareguts, menors, però pareguts. Però no recauda moltíssim menys perquè hem treballat moltíssim perquè n'hi hagi més riquesa en onda. Entenen el model? Captació d'inversions, creació de llocs de treball, se recauda més perquè n'hi ha més activitat econòmica, però els veïns d'Onda paguen menys. Jo m'imagino que a tots ja haurà passat igual. Jo de l'IBI de ma casa pague menys tots els anys. I tots els que esteu sentats també. I tots els que estem sentats així també. Tots. I els que estan veient per casa també. El que passa és que n'hi ha més riquesa en Onda, i n'hi ha més riquesa en Onda perquè n'hi ha un equip de govern que està treballant per dur inversions a aquest poble. Més de 60 milions d'euros en obra nova sols en els 2 últims anys. Calcule, traga la calculadora i veurà com li seran els números de l'IBI, que això és que no li sent.
Només en això. El ICIO. Podríem haver recaudat molts més diners en ICIO. Té raó. Podríem haver recaudat 2 milions en ICIO i hem recaudat 1. Que mala sort. Però és que potser en el vostre model, en el seu model, hauríem recaudat 0, perquè no hauria vingut ningú. Entenen? Si venen empreses i ens paguen la meitat per l'ICIO que ens estan pagant, nosaltres recaudem menys per l'ICIO. Sí, però les empreses ahí estan, que després a més ja pagaran IBI, però ahí estan. Que a més van a generar milers de llocs de treball, que ahí estan. Però les empreses ja estan així. El seu model és, no, pugem tots els impostos, ofeguem a totes les empreses i així no n'hi ha futur absolutament per a ningú. I això són els models i després entren en alguna cosa com vam aconseguir les ajudes FEDER. Bueno, que vam aconseguir. Claro, ens tocaven 5 milions i vam aconseguir 2 milions i mig. No sé si alçar-me i aplaudir. 5 milions, com tocaven a tots els pobles veïns, com ha tingut Almassora, com ha tingut Borriana, nosaltres hem tingut 2 milions i mig, perquè van presentar mal les ajudes. Van entrar en tercera convocatòria perquè les van presentar mal. Mal les van presentar. Si és que nosaltres vam votar que no en el pleno, estàvem en l'oposició, vam votar en el pleno i vam dir, vos tenim que votar que no perquè ho esteu fent malament. No, que no ho sabeu vosaltres. No, vosaltres no res, vosaltres. En primera convocatòria vam tingut 5 milions de fons, en segon vam tindre 2 milions i mig. Vamos. Quina ajuda? En altres puestos les van aconseguir sense cap tipus de problema. Castelló 10 milions, Almassora 5 milions. I després, parlar de les ajudes socials, que si és que no hem consumit tots els diners, que no hem executat totes les ajudes socials que n'hi ha. Saben on d'aquí té ajuda social? Tot el que ho necessite. I saben per què tot el que necessita té ajuda social? Perquè fiquem més diners dels que fan falta per a tots els que ho necessiten. Entonces vindrà així fer una interpretació de que és que encara hi ha 50.000 euros per gastar d'ajudes socials, on hi ha vingut, clar que sempre n'hi ha per gastar. Perquè aquest equip de govern dona ajudes a tot el que ho necessita. A tots els que ho necessiten. I destinem els diners que fan falta. Entonces, claro, vindrà a tenir una sombra de dubtes, ¿no?, sobre si hi ha ajudes o no hi ha ajudes per a la gent. A més, pues, me pareix que no és acord a lo que estem parlant. I jo només reiterar-los, la proposta de pressupostos és el que jo he fet, no el que vostès han fet, per cert. He parlat com he parlat, perquè segur no hem tingut una proposta en aquest plenari. Tenim una segona intervenció, perquè en la segona intervenció tinc alguna proposta i puc contestar-li com he fet al company de Compromís en les seues propostes. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Iniciem el segon torn de paraula i d'intervencions. Algun regidor, alguna regidora desitja intervindre en segon torn? No? Té la paraula. Gràcies, presidenta. Bueno, començant primer per les xifres d'inversió nostres, no se les creu ni vostè. Però bueno, ja ens té acostumats. A veure, vostè diu que costa molt de fer projectes. Clar que costa molt de fer projectes. No m'ensenya fulles, me dona igual. Li recordaré que quan nosaltres vam arribar al govern veníem d'una legislatura en la que vostè havia sigut alcalde. No tenien cap projecte per a Onda. Cap. Zero. Van tindre que començar de zero. Què és el que passarà d'ací 2 anys? Que n'hi haurà que començar de zero perquè vostès no estan fent cap projecte per a Onda. Tot està vivint de rentes, ja li ho he dit. Que no se van aconseguir els FEDER en la primera convocatòria, clar, perquè és que no hi havia res en aquest ajuntament per a poder-ho treballar. Ja van fer proves tècnics per a poder aconseguir i poder-se presentar, perquè no hi havia res, absolutament res. En segona convocatòria se va aconseguir. Eren els diners que quedaven, són els que es van donar. Per cert, només 4 pobles de la província van aconseguir els FEDER. I li torno a repetir, perquè vam trobar un solar quan vam arribar. Vostè diu que enguany van a fer totes les obres del País Valencià, que va començar ara. Claro que va començar ara, però és que evidentment ja porten 3 anys per a fer-lo. I està clar que els FEDER se tenen que anar fent a poc i 4 anys. Però és que en tot el que jo li dic de l'altre que vostès tenien pressupostat és que n'hi ha inversions, que és que porten 3 anys veient-les en els pressupostos. I ara vostès ens les tornen a ficar per als pròxims anys. Una previsió de 23, 24 i 25. 2023, 2024 i 2025. Jo simplement he volgut dir-li això, que de totes les inversions que vostè està ficant-nos ja venien moltes pressupostades en l'any 2020. I no les han fetes. Espera que enguany les facin. Si no totes, la majoria. Diu vostès que han invertit
6 milions d'euros. Clar, és que ja estava FEDER i Edificant en la seva majoria. FEDER i Edificant, i l'institut ahí està, aconseguit per nosaltres també, que estan executant-lo vostès. Diguem vostès quins projectes grans tenen per a Onda, a part de ficar 4 floretes, per cert, de plàstic. ODS, Onda sostenible, però plàstic. Anem a veure, jo vull ser positiva en aquest sentit i ojalà puguen vostès executar molt bona part del pressupost que vostès estan presentant i no es diga que nosaltres no hem presentat res i avui no és el dia de fer propostes, les propostes ja les van fer presentades pel SAT, igual l'alcaldessa no li ho ha dit perquè no tenen molt bona relació, jo no ho sé, però les propostes les van fer, ¿vale? I jo li he dit que únicament hem vist el punt track, però és que ja l'havíem demanat l'any passat. Suposo que van a fer-lo, clar que van a fer-lo. I clar que veiem les juntes de govern i veiem que tenen ja adjudicat fer l'avinguda al País Valencià. I el Campamantos, torno a repetir, inversions nostres, tot aconseguit per a nosaltres. El mamògrafo i les infermeres. Mira, les infermeres, quan vostès se fiquen en un ball que no es correspon, poden acabar ferits. I és el que s'ha passat. Agarrar unes competències que no eren de l'Ajuntament i vendre-les com a poder-les fer, han arribat on han arribat. La Fiscalia i el Juzgat. Això són les infermeres. I no té res que veure conselleria, és agarrar competències que no te competen. I per un altre costat, el mamògraf, más de lo mismo. No és cosa d'un ajuntament ficar un mamògraf. I si n'hi ha uns estàndards que diu l'Organització Mundial de la Salut, són les que n'hi ha. I no pot vindre vostè així a dir perquè somos más guapos me van a poner un mamògrafo. Pues mire, no. No. Propostes que vostès van fer, saben que no les anaven a poder fer, però era millor tirar-li la culpa al de dalt. Que si no vienen es porque ellos no quieren. No, si no vienen es porque no nos corresponde. Sincerament. I si vostès volien fer el mamògrafo, atrevisquen i facin el mamògrafo. Si tenien pressupostats 100.000 euros l'any 2020. Si estaven pressupostats 100.000 euros per al mamògraf. Endavant, endavant, siguem valents. Igual que en les infermeres. En fi, què més li diria jo? És que de tot el que m'ha dit, és que ha sigut regidora d'Hisenda. Clar que ha sigut regidora d'Hisenda, igual que vostè ho serà. Les inversions, li torno a repetir, van fer el que van poder fer. Trobar-se un solar i tindre que projectar un projecte de ciutat en 4 anys és el que va fer aquest equip de govern quan governaven, cosa que no s'està fent ara. I torno a repetir, ja veurem que se trobarà qui entre en el 2023, perquè tindrà que començar de zero. De zero completament. En quant als impostos, vostès estan en la manta de l'ICIO, vostès l'han pujat, per més que vulguin dir que no, que ara vinguen i que me rebaixen en el surtreig el 50%, però que me l'han pujat 3 voltes. I si venen empreses a este poble, clar que venen empreses a este poble perquè hi ha uns polígonos, com cal. Per cert, estan els polígonos ja, el com estan, espero que enguany sí que invertisquen i els arreglen una miqueta més. Sí, clar que estan venint empreses, sobretot al surtreig, un polígono que vostès no van voler i van votar en contra quan se va votar per a fer-lo. I ara se donen de la dig del polígono. Venen empreses perquè n'hi ha polígonos. I ja estaven antes, evidentment. I vostès ara estan venent que estan baixant un impost quan realment és que no l'han baixat, sincerament. Ara, claro, un 50% menys, però el que no diuen és que l'han pujat 3 voltes. I això és la diferència. I clar que arropleguen més perquè ha pujat el tipus i perquè, evidentment, estan venint inversions. L'IBI, bueno, estarem pagant menys, qui estarà pagant menys, perquè a tots aquells que se van revaloritzar els valors catastrals per el Ministeri, suposa que algú estarà pagant més. En fi, nosaltres no sabem que pugem els impostos, com vostè diu, per a gastar més, perquè m'acaba de dir que nosaltres no fèiem res i no vam pujar cap impost, li recorde. Ja no tinc res més que dir-li, simplement sí que, per favor, m'agradaria que per almenys el 90 o el 80% de les propostes que porten en inversions les puguen complir enguany i que no passe com tots els anys que tinguem que tornar a veure-les en el pressupost del 2023. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Té la paraula el tinent alcalde d'Hisenda. Sí, per finalitzar, bueno, no m'ha contestat res. Jo sí que hauria puntualitzar alguna qüestió, senyor alcalde, si me permet que es conteste. El tema dels FEDER no és una qüestió dels tècnics. Vostès van contratar a una empresa del que actualment és el director general d'Urbanisme, que és del Partit Socialista. És l'empresa que van contratar, la primera vegada, la segona i la tercera. Bueno, doncs sí. Són el nom d'Axioma.
que és una empresa que van contratar, que a més que per fer això van contratar perquè donara classes als funcionaris de no sé què història, perquè els papers es van presentar malament. Estan ahí les factures, no ho demostraran vulguin, no hi ha cap tipus de problema. O sigui, perquè no tiren la culpa als tècnics d'esta casa de no haver presentat mal el FEDER, que no tenen res que veure, que ho va fer una empresa déu del seu partit. Bueno, doncs traurem els papers, no se preocupe, traurem els papers. Mira, enguany, li dic que més de... que hem executat 6.674.672,18 euros. D'ISOs, més del 70% no tenen res que veure en el FEDER ni l'edificant. De la diferència sense tindre en compte l'edificant i el FEDER són més diners de tots els que vostès van fer en la seva legislatura. I es diu que si no estem fent inversions o no sé què, bueno, és que me pareix terrible. Ha deixat caure 2 vegades perquè, clar, està clar que han vist que no hi ha remodelació del govern, que si n'hi ha mal rotllo, no sé què, no passa res, absolutament res en l'equip de govern. A vostès sí que es va passar en Bàdenas, en la legislatura. Se'n recorden? A vostès sí que es va passar, sí. I s'està passant que estan bloquejats perquè entre vostès no se porten. I estan així a veure qui va ser candidat, si una o l'altre. Miren, no vaig a perdre un minut en fer-li cap tipus de comentaris ni de cas al seu. La reestructuració de qualsevol equip en qualsevol organització se fa per millorar l'organització, sempre. I en aquesta organització s'ha decidit que és el moment de renovar l'equip per a que gent que va entrar fa 2 anys que no tenia experiència i ara ja la té, que pugui assumir noves responsabilitats. I ho fem pensant en el bé d'Onda, perquè este partit, el Partit Popular, està i va estar al costat dels sonders. Els polígonos. Els polígonos ja estaven i tots venien. Se'n recordeu que venien volant les empreses quan els polígonos ja estaven? Miren, no. Saben què passa? Que tenien els polígonos que alguns, i vostès ho saben, i ho diré un poc xicotet i rapidet, estem ficant l'aigua potable ara. Ara. D'això que... Sí, ara. Sí. No, gràcies a l'Ajuntament. Gràcies a l'Ajuntament. Per la Diputació existia des de fa 200 anys i el polígono no tenia aigua potable. Entén? Bueno, jo estic... Senyora alcaldessa. Sí, anem a veure una cosa. Tratem entre tots de no trencar el tono que tenia el plenari. Mentre la representant del Partit Socialista ha parlat, ningú consellera ha interrompit ni ha fet res per a llevar-li el fil. Jo li demanaria només el mateix comportament que hem tingut nosaltres quan parlava la seva representant. D'acord? Deixem que el tinent d'alcalde acabi de parlar i acabi d'exposar totes les qüestions que té que exposar, per favor. No trenquem el tono del plenari per molt que no li s'agrada allò que s'estan sentint. Mantinguem totes les formes. Moltes gràcies. En els polígons industrials, en els 2 últims anys s'han fet inversions de 2.293.300 euros. 2 últims anys. En el 20 i el 21. Per a millorar asfaltat, ficar carril bici, ficar càmeres de seguretat, millorar l'alumnat públic, millorar zones verdes, canalització per a treure fibra òptica, essidrans, senyalització de carrers, el subministre d'aigua potable que es dia en algun lloc, contenedors de residus per millorar els contenedors de residus en les empreses. Hem millorat serveis en els polígonos com fer un pla d'emergències d'alguna àrea industrial ja. Hem ajudat els polígonos a que siguin, i ara estem ajudant a tots els altres, àrea, entitat de gestió i modernització, que per cert som el primer a la província de Castelló i el primer que és impulsat per un ajuntament i que no venia d'una associació empresarial prèvia de gestió, i això ens permet fer un treball continu de gestió público-privada que al final és més eficient de les àrees empresarials per a que aquestes àrees empresarials tinguin millors serveis per a que les empreses que estiguin allí siguin més competitives i puguen atraure noves inversions com està passant ara. Si el dels 60 milions que s'ha dit antes d'inversions en els 2 últims anys no havia passat mai en la història d'Onda, mai és mai. Mai. No havíem arribat a aquestes xifres ni en 7 o 8 anys seguits del que s'ha arribat ara. M'imagino que estan contents per això, no? És que, clar, jo dic que a veure si és que en això també tenim crítica. Miren, jo, en la proposta que s'hem fet del pressupost, s'hem fet una proposta per a que sumen
hem arreplegat aquelles propostes que vostès ens han dit, ens van passar per escrit. Per cert, en la comissió del dimarts tampoc ens van dir res, se vam reunir i no ens van dir res del pressupost. Però ahí estaven les propostes, estan incloses, si hauran tingut algun dubte, estan incloses inversions en 2 i 3 i 4 anys, perquè vostè m'ha dit feu 20 milions més de coses en inversions. I són 20 milions que fiquen vostès, el grup socialista, per a fer les inversions? O d'on traiem els diners? Per fer algunes coses tindrem que deixar de fer unes altres. El que fem li pareix poc. Ens demanen més inversions, però no ens diu d'on tenim que treure els diners per a fer-lo. Li pareix mal, o es pareix mal que cobrem menys impostos als sonders? I que gràcies a cobrar algun impost menys fem alguna inversió, no enguany i la fem l'any que ve? Això es pareix malament? És el que estem proposant en aquest pressupost. Totes les coses que jo us he dit al principi, d'inversions, de serveis, per a les associacions, per l'educació, per l'empleo, tot això que jo us he dit és el que anem a votar. I vostès decidiran, ens voten a favor o no ens voten a favor. Però està clar que si totes les propostes que vostès han dit estan incloses en els documents d'aquest pressupost i no han fet cap proposta nova, ni treuen cap idea nova, doncs tindran que argumentar d'una forma el seu vot en contra. És el que es pensa. Jo, per això, es demana al company de Compromís, crec que li he contestat a tot el que ha preguntat, no sé si se li ha quedat algun dubte. A vostès també he entrat a parlar de tot allò que vostès han volgut que parlàrem i es demana a tots els regidors que es voten a favor del pressupost del 2022, que és un pressupost que va servir perquè els sonders tinguin millors serveis, tinguem més inversions, tinguem més qualitat de vida, tinguem més oportunitats de treball i és en el que estem treballant en aquest equip de govern a diari. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a tots. Finalitzades els 2 torns d'intervencions de tots els grups polítics, algun regidor o alguna regidora desitja objectar alguna qüestió o oposar-se al contingut d'aquest punt de l'ordre del dia, passem a la votació, entonces. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Resultat de la votació, 11 vots a favor, 9 vots en contra i una abstenció. Bé, doncs aprovar aquest punt de l'ordre del dia d'importància perquè són els pressupostos per a l'any 2022. Al respecte, voldria realitzar una molt xicoteta intervenció. Voldria, en primer lloc, agrair a tots els tècnics de l'Ajuntament, a l'àrea econòmica de l'Ajuntament, està així l'interventor, ja vaig tindre ocasió de dir-li-ho, però li ho reitero en públic, que traslade la gratitud a tot el departament d'intervenció, tot el departament econòmic de l'Ajuntament per al seu treball. També al regidor d'Hisenda, qui és qui dirigís i que porta endavant aquesta àrea, el meu company Salvà Aguilella. Gràcies a tots. I respecte del pressupost, 4 qüestions. 4 qüestions que són fonamentals en el pressupost i que crec que són aquelles qüestions que el defineixen i que li donen virtualitat. En primer lloc, jo crec que és el pressupost, i jo ho dic seriosament, el pressupost de la participació. Aquest pressupost arreplega més de 100 propostes dels veïns i de les veïnes. I no ho dic per dir. Junt als meus companys, junt als regidors, porta els últims mesos eixint al carrer, recorrent places, carrers, zones del nostre municipi i arreplegant aquestes propostes dels sonders i de les sonderes que han volgut apropar-se, que han volgut dir-nos allò que falta al seu barri, allò que falta al seu carrer, i nosaltres hem anat prenent nota i incorporar-los al pressupost. No només d'una manera directa parlant amb nosaltres, també mitjançant una aplicació que tenim en la pàgina web i que també ha permitit i ha replegat aquesta aplicació més de 160 interaccions de veïns i de les veïnes que també s'han dirigit a l'equip de govern. N'hi ha moltíssima participació i vull donar les gràcies als veïns i a les veïnes. Crec que la participació no és gratuïta, jo crec que sempre és bidireccional. Si els veïns s'adrecen a nosaltres, si els veïns participen a la web, si els veïns venen allà on nosaltres eixim al carrer a replegar les seues propostes i venen a dir-nos coses i a més ho fan en aquests números que estic explicant, és
perquè una miqueta de confiança i de serietat li inspirarem. Si no, de veritat creuen que algun ondero o alguna ondera haguera parat el seu rellotge, les seves obligacions i haguera vengut a una plaça o a un carrer a dir-nos alguna cosa o a comentar-nos alguna cosa? No. Moltíssimes gràcies a tots i estic convençuda de que és perquè li inspirem confiança i li inspirem serietat. El segon punt, que crec que és importantíssim, en un moment en el que se plantegen a nivell autonòmic i a nivell nacional pujades d'impostos que van a fastidiar moltíssim els estalvis i les butxaques de tots els ciutadans. En aquest moment, on pareix que només se sap gestionar pujant impostos i ofegant a la gent, ofegant als ciutadans, tenim un equip de govern, tenim un ajuntament que baixa els impostos i que dona un alivio fiscal als seus veïns i a les seues veïnes. No sé en quin poble viuen. Li puc assegurar que el meu rebut de la contribució baixa any darrere any. I en aquest any aconseguim allò que vam prometre als veïns, que és reduir i CIBI un 15%. Ho vam prometre, ho portàvem al nostre programa electoral i ho hem complit d'una manera gradual, baixant un 5% en cada exercici pressupostari. I avui podem donar una bona notícia, per lo menys per a nosaltres la és. Jo no sé el desconcert que els produeix a vostès que baixem impostos. Doncs bueno, això és la senda que anem a seguir, i això és el camí. Hem demostrat que som un govern de paraula i hem complit allò que diem als sonders i allò que vam prometre als nostres veïns. L'alivio fiscal, que crec que és importantíssim i que, a més, com dia al principi, agarra un especial interès i rellevància quan pareix que anem contracorrent, perquè, al contrari, el resto d'administracions públiques, el govern central, el govern autonòmic, caramba, és que fan tot el contrari. Pugen impostos per poder continuar endavant en les seues polítiques. Doncs mire, nosaltres no, es baixem. Ara bé, tratem de gestionar amb molt de rigor, tratem de gestionar d'una manera molt seriosa per a que no se veja perjudicat ni compromès ni un sol dels serveis i la qualitat dels mateixos que reben els sonders i les sonderes. Un altre punt que no puc mai deixar d'anomenar, l'assistència social. D'esta crisi, d'esta horrible pandèmia que hem tingut que gestionar i que hem gestionat en moltes ocasions a soles, li tinc que dir que eixirem, i eixirem tots junts. I efectivament, com deia el meu companyero Salva, claro que tots els anys destinem molts més diners d'aquells que són precisos i necessaris per a l'assistència social. I és ben cert, i així tinc el tinent d'alcalde de Serveis Socials, que no me'n deixaria dir el contrari. Clar que qualsevol veí que s'adreci a aquest ajuntament, que té una necessitat i que ho necessita, rep l'ama, el consol, els diners i l'ajuda del seu ajuntament. Per supost que sí, i tant que sí. Per això estem, per a no deixar a ningú veí pel camí. I l'últim punt que no puc deixar d'anomenar, perquè me'l crec profundament, l'agenda urbana, el plan Onda 2030, l'alineació absoluta de tots els pressupostos que avui s'aproven en aquest plenari en els 17 objectius de desenvolupament sostenible que marca la ONU. Nos ho creem, ho apliquem i ho portem endavant. Sempre faig la mateixa reflexió, que siguem capaços de passar per aquest planeta consumint aquells recursos que necessitem i sense comprometre els recursos de les generacions venideres. Crec que és fonamental. Cuidem la Terra, cuidem el nostre planeta. No n'hi ha planeta B, ni tenim plan B en algo tan important. El Parlament Europeu ja va declarar l'emergència climàtica. Siguem conseqüents, siguem respectuosos i cuidem l'entorn natural que ens envolta. Crec que els veïns no voldrien que se formularen uns pressupostos sense tindre en compte aquest aspecte, sense tindre en compte aquesta agenda social, sense tindre en compte aquest respecte per la nostra naturalesa i per el planeta en el que vivim. I finalitze en una xicoteta reflexió. Infermeres, escolars i mamògrafo. Jo també vull ser molt positiva en aquest punt i vaig a ser-lo. Si les seues conselleries, governades per els seus partits, deixen de bloquejar, d'impedir i d'impossibilitar que els xiquets i les xiquetes d'Onda tinguen infermeria escolar en els seus col·les, que les dones d'Onda tinguen un servei de mamògrafo en sa casa i que no els faci esperar per a tindre una mamografia,
Si vostès s'adrecen a les seues conselleries, si per una vegada són capaços de pensar en els veïns i les veïnes, deixar de fer càlculs polítics i deixar el sectarisme de banda, si vostès això són capaços de portar-lo endavant, li puc assegurar que automàticament aquest equip de govern reaccionarà. I tinc així al secretari i tinc així a l'interventor. I automàticament ficarem en marxa la modificació pressupostària per a dotar aquests dos projectes dels diners que siguin adients i que facin falta. És molt senzill, que ens deixen fer-lo, que no ens bloquegen, que ens deixen treballar per als nostres veïns, per als sonders i per als sonderes. Deixem la probabilitat política de costat i per una vegada formen files al costat dels seus veïns. Si això se produeix automàticament, i tinc així a tots els companys, aquest equip de govern implementarà els diners que faran falta per portar endavant aquests dos projectes. Per supost que sí, perquè se'ls creem i perquè creem en aquesta qualitat assistencial i en aquesta qualitat educativa. Res més. Moltíssimes gràcies. Vull aprovar el pressupost per al pròxim exercici. El portarem endavant i tractarem de donar resposta, com dia abans, a tots aquests veïns que s'han apropat a nosaltres, que confien en nosaltres i que han volgut fer-nos depositaris d'aquesta confiança i dir-nos què és allò que volen o què és allò que somnien per al seu poble. Moltíssimes gràcies. Passem ara a la segona part del... No, tenim despatx extraordinari, però és ben cert que en aquest cas no tenim ningú despatx extraordinari en l'ordre del dia. Així que el que correspon és passar al segon punt de l'ordre del dia, que és el control dels òrgans de govern. Tenim en primer lloc la presa de coneixement de la renúncia al càrrec de regidor presentada per Lluís Pastor Catalán, per el company de Compromís. Abans he comentat en el secretari municipal i no hi ha, encara que sigui una presa de coneixement, no n'hi ha cap problema per a que el senyor Pastor pugui agarrar la paraula i si no ho desitja, dirigir-se a la resta de companys i també als veïns i a les veïnes. Així que endavant, Lluís. Moltes gràcies, presidenta. Bé, com ha dit l'alcaldessa i com ja vam anunciar públicament fa un parell de setmanes, avui arriba per a mi el final d'un camí que vaig començar fa uns 6 anys. I dic per a mi perquè el camí continua, però a partir d'ara serà el meu company Rubén qui el continuarà caminant. I a ell, al primer de tots, li desitge tota la sort i els encerts necessaris per a seguir construint aquest camí de la millor manera. Ha sigut un camí apassionant, amb moments increïbles i uns altres més difícils de viure. Però si una cosa tinc clara és que tots aquests moments m'han ajudat a créixer en molts aspectes. Ser representant del meu poble ha sigut tot un aprenentatge continu, però sobretot un gran honor, del qual estic ben orgullós, i ben orgullós d'haver-ho fet el millor que he sabut, amb els meus encerts i els meus errors, que tot el món en tenim. En aquests anys he pogut conèixer moltíssima gent i no vull anar-me sense agrair a totes aquelles persones amb qui he pogut col·laborar per tal d'aportar el nostre granet d'arena a Onda. Regidors i regidores d'aquesta corporació i de la legislatura anterior, a tot el funcionariat, sobretot amb qui he pogut treballar més de prop, la gent d'associacions culturals i del món cultural, amb qui van poder dur a terme moltes iniciatives interessants, tota la gent dels mitjans de comunicació, que sempre m'han tractat molt bé, i així m'agradaria tindre un xicot de record a Luis Domènech, que es va deixar massa pronte, i sobretot a tota la gent del meu col·lectiu, la gent que conforme el grup de Compromís per Onda, molta gent que treballa de manera molt desinteressada i que han aconseguit que tot i estar com a únic regidor de la meva formació política, han aconseguit que me sentira com si estiguérem tots així dins i m'han recolzat en tot allò que hem fet. Per acabar, m'agradaria puntualitzar 2 coses que me pareixen molt importants. I la primera, i molts de vostès ho saben, és que al llarg d'estos 6 anys en este plenari hem viscut alguns moments molt tensos, amb declaracions que possiblement traspassaven alguna línia roja que crec que els polítics no hauríem de traspassar mai. Per això vull transmetre que si en algun moment jo mateix he caigut en aquest error, no ha sigut mai la meva intenció buscar l'ofensa personal, ni molt menys. I per tant, si algú s'ha sentit ofès alguna vegada per alguna declaració meua, des d'ací li demane perdó. I la segona,
que quan vaig entrar a l'Ajuntament vaig dir una frase que possiblement siga la frase més equivocada que he dit en la meva vida. I aquella frase era que jo no venia així a fer amics. Jo venia només a treballar pel meu poble. I avui acabe content de, primer, haver pogut treballar pel meu poble, de valent, però també me'n vaig content perquè ara mateix tinc més amics dels que tenia quan vaig entrar així. Així que a tots i a totes els que esteu així, vos desitge que tingueu molta sort en lo professional i en lo personal i sobretot encerts, perquè aquests encerts seran sempre en benefici del nostre poble. Moltes gràcies per aquests 6 anys i per haver-me acompanyat, per haver pogut formar part d'aquesta corporació al llarg d'aquest temps. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Pastor. Jo també crec que és apassionant treballar per poble. Estem absolutament d'acord. Li agraeix que el tono que sempre ha tingut en este plenari li doni les gràcies i nosaltres també, crec que parlem en nom de tots, li desitgem lo millor en lo personal, en lo familiar i bueno, pues així sempre tindrà la seva casa. Moltíssimes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Sí, vols sí, per supost. Sí, bé Lluís, hem estat treballant conjuntament en l'equip de govern, ara en l'oposició, i la veritat que ha sigut gratificant també estar treballant colze a colze per l'interès general del poble d'Onda i la veritat que la vida són etapes, tu has decidit en aquest moment que hi has cau un relleu i per tant te desitge tot el millor en l'àmbit personal, professional i sobretot que sàpigues que estem així per a el que necessites i que moltes gràcies per treballar en aquest projecte col·lectiu de ciutat que és Onda. Moltes gràcies. No passa, és presa de possessió, de veritat, senyor secretari, no hi ha cap problema. Simplement és una presa de coneixement d'aquest punt de l'ordre del dia. Bé, passem a l'últim punt que tenim avui en el plenari, que és pregs i preguntes. Simplement deixem que en primer lloc em va realitzar un prec la regidora del Partit Socialista en el passat plenari. Li tinc que dir que el secretari ho té tot preparat en el moment en què vostè vulgui i vostè ho considera. Pot concertar una cita amb ell i el propi secretari li donarà a vostè coneixement de tot el moment en el que se va informar cada expedient, de tot el tràmit administratiu que ha seguit i li podrà resoldre tots aquells dubtes que vostè pugui tindre al respecte. No hi ha ningú problema. Jo ho he parlat en ell espera que vostè estigui en contacte vostè en ell i concerten tranquil·lament la cita per al dia en el que tinguin temps per a poder considerar-lo tot i estudiar-lo tot. D'acord? Algun prec o alguna pregunta més? No? Doncs alça la sessió. Moltíssimes gràcies a tots.